i és de fet un poema d'una certa actualitat. Bé, ja no és, ara mateix ja no és actualitat, era actualitat fa uns mesos. Els homes al mig del carrer, a bastonades en maten dos a terra, nus lligats, convulsos, però menys cada cop. Els pètals ondulants d'aquesta flor són les cares del públic, quasi tots voraços, xucladors de curiositat total però informe. Un arruga les celles, l'altre riu, alguns les mans a la butxaca o mig girats com a punt de marxar. Aquell obre la boca com qui no li interessa, entre la nàusea i la simpatia vacil·lants. Dir indiferència no ens diu gran cosa, diu poca cosa més que l'arrencada, molta llum, molts colors, molts crits més enllà. Cauen els cops irregulars i és que és molt cansat i treballós. Al costat hi ha un foc, darrere els que no poden passar toquen el clàxon. I què, està llest això? N'hi ha un que encara respira, els que se'n van encara riuen.